Ens hem desplaçat fins la Font de Dins, des d'on iniciarà una de les visites guiades al centre històric. En l'oficina de turisme organitzen aquestes visites de dilluns a dissabte a les 12 i a les 5 i en diumenge a les 12. Anem a començar. Ens acompanyeu? Les principals activitats que fem de dinamització principalment són les visites guiades que tenim així dins del poble, que com tot el món sap tenim visites guiades, 2 visites diàries gratuïtes i és una fórmula que està funcionant a Montové, que Onda s'està coneixent com a ciutat turística i no sols com a també una ciutat industrial i que tenim ahí aquesta cabuda en el mercat turístic d'altres poblacions. Com a oficina de turisme vam començar enguany, vam començar el 2013 perquè l'any passat i l'any anterior aquestes visites les realitzaven els tallers de turisme. Com sabeu, vam estar en funcionament 2 tallers de turisme i les feien aquestes persones. I enguany, com ja no hi havia taller de turisme i han entrat a treballar becaris i tenim la possibilitat de donar aquest servici, doncs vam començar enguany, en 2013. Fins a dia d'avui portem ja aproximadament unes 3.100, o sigui, han participat unes 3.100 persones en les visites guiades, estem parlant és un número alt, vull dir. I en general sí, també és cert que s'ha fet molta promoció en molts mitjans de comunicació i també les oficines del Sates Turistinfo de la costa, tant de la costa com de l'interior, ens estan enviant moltíssima gent, o sigui, s'està fent molta promoció també. I també és cert que dels pobles de les poblacions o municipis de la província crec que els únics que estem donant aquest servici de visites guiades gratuïtes a diari crec que som nosaltres, no crec que hi ha un altre.
Participa molta més gent de fora. O sigui, està enfocada, la visita realment és per a tot aquell que estigui interessat en conèixer un poc més la nostra ciutat. Vull dir que en realitat també n'hi ha molt de desconeixement per part de la població del que realment tenim. Pensem que sí, sabem el que tenim, però realment no sabem com d'important és el patrimoni que tenim ací. Llavors sí que és cert que també hi ha una alta participació de la comunitat local i de fet també diguem dins dels percentatges de nacionalitats o d'usuaris de l'oficina, en quart lloc es troben els locals, per darrere de Comunitat Valenciana, Madrid i Catalunya. Pues fora d'Onda, nosaltres atraem a les turistes de diferents formes, no? Per exemple, una forma de donar a conèixer el que és el nostre patrimoni i el nostre patrimoni, casc històric, castell, tot el que tenim així dins de la població, és anant a les principals fires de turisme a nivell nacional i, per exemple, la de nivell internacional, que és Fitur. Ahir, enguany, hem anat a 5 fires de turisme i bueno, pues, això vol dir que nosaltres allí duem tota la informació d'Onda. A banda, com sabeu, també s'ha fet una web de turisme nova, s'ha fet una aplicació per al mòbil per a conèixer també, que són com unes audioguies que pots tu anar en el teu mòbil i te servirà com una audioguia, com un guia personalitzat per a tu. I també pues, bueno, dins de lo que són, a banda de les fires, a banda de lo que és la web, també pues, lo que hem fet principalment, i no vull oblidar-me, és portar el que és l'oficina de turisme així dins del centre històric. I l'última actualitat, per no deixar-me-la tampoc, és una visita virtual que tenim en el castell, que qualsevol que entre a la nostra web de turisme pot interactuar directament en el que és el nostre castell, en els 9 punts de vista que tenem de 360 graus, i és molt interessant.